Ara farem així. Ah! No! Merda! Quina cagada! Hem a Casa de Montnou, Minecraft en català i de qualitat. Hola de nou, parlem a Casa de Montnou i avui tornem a estar al mapa de mods, concretament, la sèrie de mods, perdó. Concretament és el, si no m'equivoco, és el capítol 6. I en aquest capítol farem un... Bueno, posaré un altre generador aquí, que ja els tinc aquí. Iron Furnace, és el mateix, em sembla, no? Pot ser? No, no és el mateix. Bueno, doncs farem un altre d'aquests. Espera. Bueno, en farem un altre d'aquests. Què més farem? I començarem a fer un... Bueno, començarem a fer alguna altra màquina, segurament. Abans però haig de trobar un pic per treure allò, que m'he equivocat. I a veure... Espera, joder, quin lío de merda que tinc. Un altre. I tenim ferro, perfecte. Per tant, faig així i em faig un pic. Poso el pic aquí i treure això. Vale, doncs això es diu generator. Per tant, anem a posar aquí generator. Generator. Geothermal, no, és aquest el que vull. R. Es fa amb una rebattery, un iron furnace, que és el que tinc, i 3 refinat iron. Per tant, un rebattery com es fa? Rebattery. Espera. És que no el domino tot. Vale. Redstone i tin. Redstone, tin i copper cable. Redstone en tinc, tin en tinc i copper cable també en tinc. Però deixa'm agafar una miqueta més de redstone, si és que en trobo. Ah, sí, una cosa, que ara estic gravant amb el Fraps, vale? Perquè, bueno, diuen que és millor i tal, més que res per provar-lo. A veure si diuen veritats. Farem tots els que pugui, que seran 3, però en faré més cable i per tant seran més. Perquè això són coses... Bueno, és una cosa que es necessita molt, la rebattery. Per tant, en farem 6 més, sí que podré. I ara tinc 9 rebatteries, perfecte. Deixa'm posar això aquí a coure. Sí, també he estat una estona sense fer res i s'ha anat coguent això. No, això no s'ha de posar aquí. És això. Que això cura bastant. I la veritat és que va molt bé, serà el meu menjar. Vale, ja està produint bastanta energia. Per fer un generator, com es feia? Generator. Com que no l'he posat bé? R, vale. Refined Iron. Perfecte, i un Iron Furnace, ja el tinc. Per tant, agafaré Refined Iron, que ja en tinc, i vaig a fer-me el que vindria a ser això. A baix hi anava això, i a dalt hi anava això. I tenim més o menys que un altre forn per posar aquí. Però necessitarem emmagatzemar més, per tant agafarem una bat box, que si no m'equivoco també es fa una pila. Hòstia puta. R, també es fa 3 piles, copper cable, o sigui, vaig a buscar copper i faig cable. Bueno, copper cable, evidentment. Copper, agafaré aquest d'aquí i agafaré, bueno, faré uns quants, tots els que pugui. Vale, no és així. Així. I què m'havia de fer ara?
Una batbox, sí. Fusta, no, aquesta no la gastaré. Gastaré fusta d'aquesta. 4, una i una altra. Posa't això aquí, faig així. 6 potser que no és. No, 6. Espera com anava. Amb les dues bateries aquí. Potser? No, espera, no és una bateria. La tinc aquí al costat. Vale. Epic fail. Anava així. Pam, batbox. Estupendo, en podria fer un altre, però jo crec que amb dos de moment ja anirem bé. La posaré aquí perquè així no aixeca aquest cable. Ara es van planant. Aquesta perfecte, ja està bé. I ara omplirem això, que generi també. I que ompli les dos batbox que tinc aquí. Podria que en faré algun altre, però de moment no. Això és la millora. Això fora d'aquí. I què més puc fer? A veure, vaig a buscar aquí que tenia unes quantes menes. Això aquí, això aquí. Això aquí, LED, orange, què és això? Primer ho posarem al macerator. Vale, aquest no va al macerator. Estupendo. I una altra cosa que volia fer... Espera a veure si va, no. No tampoc va. Hola? És perquè no està connectat o alguna cosa? Què passa aquí? Vale, ara no sé. Espera, si faig això què me dona? No es pot saber. A veure, el que volia fer era un... no sé què, fornace, potser. Mira, me dona sorra aquí. Que raro. Hòstia puta, tio. Electric fornace, què és? No, era aquest el que volia fer. Era un fornace. Induction fornace. Un Advanced Machine Block. I un Electric Fornace, a més a més. Per tant, l'Electric Fornace, un Electronic Circuit, 6, Refined Iron i Redstone. Vale. Per tant, Refined Iron en tinc. Me falten aquests 6. Per què? Perquè me falta Rubber. Aquesta... i hi havia una màquina per la Rubber, per la goma. Espera, deixa'm-la buscar. Que si no m'equivoco es diu Extractor, que és una altra de les màquines que m'hauria de fer, perquè així d'un sol de goma pues, en trec més rendiment, ja que la goma costa de produir i costa de que creixi. Hòstia puta, on és? On és? Aquí. Macerator, Electric Furnace, Iron... Miner Pump, és això, Pump, Canning, Electrolyzer, Machine Block, Fabricator, Induction, Machine, Generator, no sé què. Això no, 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 tampoc, no. Hòstia puta, on és? On és? Quasi, pump no és. Miner, com sona que tenia aquest dibuix al costat. Nuclear Reactor tampoc. A veure si ho hauré de buscar per la Ruber. R. Que podem fer així. Extractor, oi que sí? Extractor. Vale. Amb un matching block i electronic circuit. Per tant, l'electronic circuit me l'haig de fer igualment. Per tant, vaig a mirar allà dalt. I ara veureu que això va molt bé per menjar.
Per tant, anem a buscar un de llonces. Ah, i una notícia que us volia dir és que... Vale, aquí. És un merda. Què anava a dir? Que el... No, espera un moment, deixa'm passar la música, que sé que no us agrada gaire la música, a mi m'encanta. A vosaltres no gaire, ja ho sé. Sí que... o sigui... M'esperava que per l'especial 50 segons dels Jocs de la Fam, no sé, me poséssiu dislikes o així, saps, perquè van quedar molt malament. Però vist l'èxit, diguéssim, que no ha anat malament, o sigui, no l'èxit, el contrari de l'èxit negant-ho, és a dir, que no ha sigut un desastre, exacte, que no ha sigut un desastre, doncs el que faré és... què faré? Gravaré... O sigui, faré una sèrie, segurament serà d'un cop al mes, mensual, en què, doncs, no sé, en què faré Jocs de la Fam. És que ara estic pensant... Tio, és que estan plens ja. Això produeix massa i això no gasta. O sigui, ara no tinc lo suficient per gastar tot el que produeixo. Puc agafar això, l'alumini, el crem, això també, això. O sigui, és més que res per gastar l'energia, perquè si no... No gastaré. Per què no me'l trituro l'alumini? Bueno, és igual. Poso l'alumini aquí i ja està. També havia de cobrar això sentat. 8 d'aquests, agafo el Cooper. On és el Cooper? Ips, on l'he deixat? El tinc? No, estava aquí. Agafo el Cooper, faig més cables. Així. Així. I ara faig un electronic circuit, que si no m'equivoco és així, així. I així. Evidentment no m'equivoco, mai m'equivoco. Després haig de fer 4 d'aquests. Vale, per tant, 1, 2. Tinc fusta, però no agafo de la bona. Bueno, de la bona. De la del mot aquest raro. Faig així. Faig així. Vale, n'he fet un de més. I amb què més necessitava? Un machine block. Que si no m'equivoco, és així. És un iron furnace. És un machine block que no es fa. Així. No, això és un bloc de ferro. Així. Espera, segur que es fa així. Vale, doncs es feia així. Així. I així. No! Fuck a bitch. Una... No? Com que no? Hòstia puta, al revés, tio. Va, espera. Deixa'm fer de pro. Això aquí... Això aquí... Això aquí... Això aquí... I bueno, no sé quan portem de vídeo. Però suposo que ja serà suficient. Per tant, planto tot això aquí, ho connecto. Amb un filet d'aquests. Un fil. Ho connecto. I vaig a fer la prova, a veure si em sembla que es pot cremar. Potser. Sí, vale. Espera't, doncs, vaig a buscar. Ui, es fa de nit ara. Ui, em matarà un creeper, m'ho vaig a venir. I faré el pena. Espera, potser que estigui... no és tan normal. És tan normal. Vale, doncs... Serà l'última cosa que faré. Per tant, gràcies, poseu-li like. I... No hi ha més? No hi ha més. Aquí. Doncs això, gràcies, like, favoritos, us subscriviu. I...
Ah, quina merda. Ah, vale. Ok. Subscriviu. I, bueno, gràcies per mirar el vídeo i anem a posar això per acabar de veure-ho. I ja vaig avançant de mica en mica. Vale, per tant, gràcies i que vagi bé. Adeu.